Cada vegada són més els pobles que se sumen a la iniciativa d'Arenys de Munt. Aquesta vegada ha estat el torn de Vilassar de Dalt, que ja prepara una consulta per la independència. La plataforma Vilassar Decideix, activa des de gairebé l'endemà de la consulta d'Arenys, està formada per una vintena de persones amb l'objectiu d'impulsar una consulta al poble el proper 13 de desembre. Divendres aquesta plataforma es va presentar oficialment en un acte al Museu Arxiu Municipal. El portaveu de Vilassar Decideix, Antoni Llimona, es va mostrar molt satisfet amb la bona acollida de la plataforma al municipi. Molt satisfets perquè, ho dèiem ara fa un moment amb companys d'aquí, teníem ganes de que vingués gent, però realment hem quedat sorpresos que la sala estigués tan plena i això vol dir que amb la poca capacitat que hem tingut de passar cartells i d'enviar informació, que ha sigut encara poc, perquè fa poques setmanes que ens reunim, si la resposta és aquesta, tan important com ha sigut, pensem que la consulta, el referèndum, pot ser un èxit aquí a Vilassar. A la presentació s'hi van reunir un centenar de persones. L'acte va tenir lloc amb la finalitat de donar a conèixer els objectius de la plataforma i també de facilitar l'adhesió de persones i entitats que vulguin participar en la consulta. A més dels membres de Vilassar Decideix, l'acte va comptar amb la presència del membre de la comissió organitzadora de la consulta d'Arenys, Josep Manel Ximenis, i també de l'alcalde d'Arenys de Munt. Carles Mora va declarar que el secret de l'èxit de la consulta va ser la unitat. El nostre èxit es va basar bàsicament en la unitat de la gent. Allà no hi va haver-hi cap tipus de discriminació, tothom era igual, no hi va haver-hi cap partit polític que busqués la rendibilitat i, per tant, evidentment, des del teixit associatiu, des de les entitats, va ser realment un èxit d'implicació i de participació. L'alcalde d'Arenys de Munt va comentar també que l'objectiu de la independència és realment possible i que les consultes fan que estigui més a prop. Si realment es pot declarar unilateralment la independència, com han fet molts de països, aleshores es busca l'aixopluc a Europa i l'aixopluc d'algun país que ens vulgui fer una mica de guia, no? Per tant, buscant aquestes complicitats, Europa ens deixaria fer un referèndum vinculant en el qual ens demanaria un 51% de sis, encara que fos només un 51%, és a dir, superar, per tant, el 50%, oi? Per tant, a partir d'aquí, evidentment, Europa ens donaria l'aixopluc i podríem declarar d'una manera oficial la independència sense cap tipus de temor. De moment ja hi ha un privat que ha ofert el seu local perquè es puguin instal·lar les urnes de Vilassar de Dalt. A més, ja hi ha una trentena de persones participant en diferents comissions de cara a la consulta del 13 de desembre. Gràcies.